En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: que els vostres cors se serenin. Confieu en Déu, confieu també en mi. A casa del meu pare hi ha lloc per a tots. Si no n'hi hagués, us podria dir que vaig a preparar-vos estada? I quan hauré anat a preparar-vos-la, tornaré i us prendré a casa meva, perquè també vosaltres visqueu allà on jo estic. I ja sabeu quin camí hi porta, allà on jo vaig. Tomàs li diu: Senyor, si ni tan sols sabem on aneu, com podem saber quin camí hi porta? Jesús li diu: Jo sóc el camí, la veritat i la vida. Ningú no arriba al Pare si no hi va per mi. Si m'heu conegut a mi, heu de conèixer igualment el meu Pare. Des d'ara ja el coneixeu i ja l'heu vist. Li diu Felip: Senyor, mostreu-nos el Pare, i no ens cal res més. Jesús li diu: Felip, fa tant de temps que estic amb vosaltres i encara no em coneixes? Qui em veu a mi, veu el Pare. Com pots dir que us mostri el Pare? No creus que jo estic en el Pare i el Pare està en mi? Les paraules que jo us dic no venen de mi mateix. És el Pare qui, estant en mi, fa les seves obres. Creieu-me, jo estic en el Pare i el Pare està en mi. Si no, creieu-ho per aquestes obres. Us ho dic amb tota veritat: qui creu en mi, també farà les obres que jo faig, i fins en farà de més grans, perquè jo me'n vaig al Pare. Aquest text és profundament consolador. Jesús no elimina la inquietud dels deixebles, però els dona una clau: confiar. El camí no és clar en tots els seus detalls, però sí en la seva direcció. Jesús no només indica un camí, és el camí. No només diu la veritat, és la veritat. No només dona vida, és la vida. La fe no és només seguir unes idees, sinó caminar amb una persona que ens porta al Pare.